Bon dia tot el dia, què passa, Quimem? Estic amb en Pinyol, avui és diumenge, m'anem a la finca a fer un pot de llenya. Tenc la mà fotuda, però bé, algo farem. Vos deix el recopilatori de l'entrevista que m'han fet l'altre dia, ens deim coses i vetres. Au, idò. Que tingueu bon dia. Per tant, jo què puc fer? Jo no te puc salvar de la teva feina ni te puc donar dos bes. Te puc donar 2 o 3 minutets de que riguis i que deixis de pensar en tonteries o coses que tanmateix no hi pots fer res. I ho aconsegueixes, perquè hem mirat i ara mateix no, em fa una horeta, que és quan he posat el número en el guió, tenies 5.474 seguidors. Pues mínim en té un mes, que sóc jo. I doncs mira, 5.475 aprox, per si de cas. I no és fàcil d'aconseguir això. Quan dus Instagram, com a mínim? Pues no ho sé cert, però tem per mi que des d'abril de l'any passat. M'has dit tu fa 5 minuts, però ja ni me'n recordava la veritat. Tu ja trastejaves un poquet amb això, des doblatge. Sí, clar, jo per avorriment penjava en el meu personal aquests vídeos. Però bé, al final vaig decidir, a força de que la gent me digués escolta, mos estàs tornant molt sorer tot el dia penjant vídeos de doblatge teus mal gravats, fet un canal i ja qui vulgui te segueix. Ho vaig fer i, mira, estem en els 5.000 i pico. Què fas els diumenges? Els diumenges simplement per històries d'Instagram, penses notícies que he llegit 20 minuts abans, només me llegeix que és titular, si la trobo important, les 3 primeres línies, i ho resumesc, perquè si tothom és com jo, ningú llegeix el diari i ningú està informat. I en jo no estan informats, però al manco algo els hi sona. Algo els hi sona. I a YouTube també has començat un projecte que m'has dit que pots... Has començat en fals, però que és interessant, també. Era un projecte pilot, està en marxa totalment. Inicialment eren 5 vídeos a la setmana. La primera setmana ja van ser 3. Aquesta setmana, aquesta segona, n'hi ha hagut un, però n'hi haurà una altra. M'ho intentem mantenir entre 2 i 3 vídeos setmanals, que duen molta feina i... Vares començar i vares dir, vinga, va, molta embrancida, i després... sortida de cavall i arribada d'asa, no? Exacte, sí. Arrencada de cavall. És una manera de viure, ho heu de respectar. Com has viscut creativament durant el confinament aquesta feina o aquest entreteniment que tu tens? Durant el confinament, com tots, va arribar un punt en què ja no sabien què fer, que estem tancats a casa nostra i que no hi havia res que mos donés alegria. I a partir de doblar un vídeos que vaig fent moto mig any abans d'aquest confinament, vaig dir, hòstia, pues amb això me puc entretenir, el manco. I d'entreteniment a entreteniment, a tenir seguidors i a dir, bé, pues ja que hi som, intentaré penjar en manco 1 o 2 vídeos setmanals, després ja històries i després ja sortejos de productes d'aquí de Mallorca i de gent, i no sé, per intentar ajudar la gent aquí de Silla, els nostres veïnats i coneguts. I també hi ha una secció de preguntes. Pinyol, tu què trobes? Pues preguntes. Has hagut d'amagar mai alguna cosa il·legal o no permesa i t'han acabat pillant? La veritat és que no. I l'únic pic que m'han registrat, la policia està molt segura de que el que duia dins el paper laval en el cotxe era droga. I eren restos del bocadillo, de quan anava en el batxiller, que ets duia per allà perquè sóc un desastre, i me'ls van registrar tot el cotxe, tot... Bueno, no, mai hem hagut d'amagar res il·legal. Herba, no. Una persona sana, decent... No, ni sana ni decent. Que no m'he amagat, me refereix. Que és a dir, jo sé que si ho he deixat damunt la taula. Que no... Mira, escolta, duc aquí el Kalashnikov... Exacte, no, això, aquesta és l'actitud. Has de ser sincer, tu, en aquesta vida. En fi, una pregunteta molt ràpida per tots vosaltres. Si fóssiu un fantasma, a quin teatre us agradaria viure? Digues, Prició. Va, me miren a jo. Sí, clar. El teatre de Petra, perquè està a prop de Sineu, i ja que hi soc a cafeteria hi podria anar en el poble. Sí, el teatre de Petra, segur, 100%. Per anar i tornar, tenir-ho fàcil... És guapo, glamour, les cadires eren blaves fa 10 anys que no hi vaig. Sí, probablement segueix quin blau. Si està obert, el teatre de Petra, val? Molt bé. Així que un fort aplaudiment per en Paricio, moltes gràcies per ser aquí. M'estic aplaudint jo mateix. Naitor Pérez, en Guillem Casal. Una ovació per en Miqui Fiol. Miqui! Bueno, que si vos ha agradat el vídeo, li doneu like, pots subscriure, li contau a algú, no ho sé, tot ajuda. A baix vos deixa el link, miren Pinyol que surt per la finestra, a baix vos deixa el link ens dic coses d'IV3, i jo que sé, Pinyol. Au, que tingueu bon diumenge. Pinyol, no m'ha llepit puta cara, coño. Ja està, que tingueu bon diumenge, au.